Hem fet la Junta de Seguretat amb els Mossos d'Esquadra, la policia local i els diferents cossos de seguretat i emergències que treballen aquí al municipi de Viladecans. És un moment a principis d'any per poder fer una valoració de quin és l'estat de la seguretat ciutadana aquí al municipi. La veritat és que les dades, si les analitzem objectivament, són unes bones dades. Hi ha hagut una disminució dels delictes d'un 10,9%, dels delictes penals en les diferents tipologies, especialment en aquelles que més preocupen a la ciutadania, i per tant això valorem que és resultat de la bona feina que s'està fent quant a la presència policial, la coordinació policial i també tot el que seria la tasca preventiva davant la comissió dels delictes. Per part del Govern de la Generalitat hem expressat en aquesta reunió que estarem al costat de l'Ajuntament de Viladecans i de tots els ajuntaments de Catalunya per garantir que la seguretat sigui una política pública més que garanteix els drets, bé, compliment dels drets.